A les ciutats trobem molts tipus d'animals i plantes que conformen la biodiversitat urbana i permeten la connectivitat de les zones urbanitzades amb els espais més naturals. Per tant, les ciutats també actuen com un ecosistema. Tanmateix, moltes ciutats no són òptimes per aconseguir aquesta connectivitat i per solucionar això s'ha impulsat el projecte Vivim, Respirem, Replantegem Sabadell per l'ADENC, Urbanins, el CREAF i el CTTC. Un dels animals més coneguts per la seva bellesa són les papallones, però aquestes també fan altres funcions molt importants dins d'un ecosistema, com per exemple la pol·linització, afavorint així la diversitat d'espècies vegetals. A més, ens permeten determinar l'estat d'aquests ecosistemes gràcies a la seva funció com a bioindicadors. Però què és un bioindicador? Una espècie bioindicadora és aquella que si està present en un determinat espai, doncs ens indica la qualitat ambiental d'aquest espai. En aquest cas, en funció del número d'espècies i individus de les papallones. També s'han escollit les papallones perquè són uns insectes relativament fàcils d'identificar. Això ens serveix per fer una diagnosi sobre la qualitat biològica dels espais verds de les ciutats i crear així connexions, anomenades corredors biològics, que ens permeten fer ciutats verdes. A Sabadell trobem un número considerable d'espais verds. En total trobem 10 grans parcs distribuïts per tota la ciutat. Fora de la ciutat trobem el Parc Fluvial del Ripoll, que toca amb el Parc de la Clota, funcionant com un punt d'entrada d'espècies a la ciutat. Altres llocs importants són el Parc Catalunya, que és el més gran i central, comptant amb una gran varietat de plantes i hàbitats, o bé el Parc Can Gambús, que és el punt més alt de Sabadell, i també compta amb una gran extensió d'espai verd. I com s'estudien les papallones? Per al seguiment de les papallones urbanes se segueix la metodologia del VMS, que consta en fer uns determinats transectes a cada parc i després una passejada d'una duració determinada en funció de l'extensió del parc. Potser us pregunteu què és un transecte. Un transecte és un camí fixe d'una llargada determinada que es fa per mesurar unes dades, en el nostre cas, el mostreig de les papallones. Us recomanem que entreu en aquest link per tenir més informació. Aquí us mostrem un exemple del que hem anat fent nosaltres. Aquesta papallona és la blanqueta de la col, la Pieris rapae. També és important fer fotos a les diferents espècies que es troben per identificar-les millor. El millor parc, tant per diversitat d'espècies com per número d'individus, és el Parc de la Clota, amb un total de 17 espècies diferents i 119 individus mostrejats. Per contra, el pitjor parc és el del Taulí, amb una biodiversitat de només 6 espècies diferents i només 13 individus mostrejats, per la qual cosa és molt possible que moltes espècies estiguin de pas i realment no habitin al parc. Això és degut a que la vegetació del parc és molt limitada i no compta amb gairebé cap planta nutrícia, és a dir, que pugui servir d'aliment a les erugues de les papallones i per tant es quedin i poblin al parc. Un altre parc que destaca molt és el Parc Catalunya, que malgrat la seva extensió i gran biodiversitat arbòria, arbustiva i herbàcia, no compta amb una població de papallones massa impressionant. Compta amb 14 espècies diferents i un total de 74 individus mostrejats. No obstant, cal dir que aquest parc sí que presenta els requeriments perquè les papallones hi habitin, i trobem moltes plantes nutrícies, com ara el fonoll per la papallona reina, l'alfals per a diferents licènids, o diferents gramínies que serveixen d'aliment a la bruna de bosc, la bruna de prat o a la margenera comuna. De tots els parcs de Sabadell, les espècies més abundants són, per ordre ascendent, la bruna del bosc o Parargia aegeria, la blanqueta de la col o Pieris rapae i la blaveta comuna o Polymatus icarus. Altres espècies representatives són les altabardisses de Soleil o Pyronia Cecilia, la safranera d'alfals o Collias crocea i la reina de la ruda o Papilio macaon. Aquestes dades han estat preses des de mitjans de juliol fins a mitjans de l'agost de l'any 2020. En total es van mostrejar més de 500 papallones diurnes. Es van trobar un total de 25 espècies habitant als parcs de Sabadell. Amb aquestes dades podem observar que hi ha alguns parcs que tenen una biodiversitat baixa.
Això no és dolent, però vol dir que s'haurien de fer accions per millorar aquesta situació, com per exemple plantar espècies vegetals que atraguin les papallones o bé no desbrossar la flora silvestre en excés. Recordem que l'objectiu d'aquest projecte és enverdir la ciutat generant així un augment de la biodiversitat urbana i també una major interacció de les persones que habiten a la ciutat amb la natura permetent la millora de la salut humana. Tu també pots participar en aquest projecte fent censos de papallones. Com ho pots fer? A través d'un voluntariat on t'explicaran les diferents espècies que es troben a la ciutat i com identificar-les. Al principi és una mica difícil, però segur que te'n sortiràs.